Aquest és un missatge pel govern més progressista de la història del govern espanyol. Missatge pel Pedro Sánchez, el Pablo Iglesias, el Salvador Illa, la Jessica Albiach, l'Ada Colau, aquests que s'omplen la boca contínuament de les coses que han fet, que són mentida i que a més tothom ho sap, perquè sou uns cínics, perquè sou despreciables, perquè en plena pandèmia, en plena onada de fred, heu acceptat pujar el rebut de la llum i del gas. I aquesta és l'absoluta i real divisió social del poble. Aquesta sí, Salvador Illa, aquesta sí, no la que parlaves tu l'altre dia. Aquesta sí, la gent que no podrà pagar la llum, la gent que està passant gana i fred. Aquesta és la divisió social, aquesta sí que és real. Aquesta és molt real, però t'és igual, oi? Us és igual a vosaltres, perquè molt de vosaltres acabareu en els consells d'administració d'aquestes empreses. I s'ha de dir, perquè sou escòria, i el poble us ha de començar a dir que sou escòria, i que us mereixeu lo pitjor. És així, us ho hem de dir, perquè si no sembla que estem acceptant contínuament tot el que feu, per molt injust que sigui, i no pot ser, i us mereixeu que cremi tot. I no és populisme, no ho és la defensa d'un poble davant de la manca de llibertat. Això és el que ha de passar, això és el que ha de passar, i espero que passi aviat.